Bon dia, classe de segon. Avui donarem un poc d'història a l'Àndalus, però no em centraré en l'evolució política de l'Àndalus, que és molt àmplia i abarca uns 800 anys. La teniu en qualsevol cas en les pàgines 31 i 32 del llibre, sí que faré un xicotet resum al principi. Ens centraré en l'evolució social, com canvia la població de l'Àndalus, val? Bé, el primer que hem de saber és que n'hi ha unes quantes etapes de la història de l'Àndalus. Tenim, per una banda, l'etapa de l'emirat dependent, que va del 711, el moment de la conquesta, al 756, el moment en què arriba Abderramán I a l'Àndalus. En aquesta etapa, l'Àndalus és una província més del califat omeia de Damasc, és a dir, igual que Hispània era una província més de l'Imperi Romà. Està sota la dominació política i religiosa del califa. A partir del 756, ja l'Àndalus deixa d'estar sota la dominació política del califa de Bagdad. Ja, diguem que el califa continua fent les funcions d'equivalència a les de papa del cristianisme, però ja no és un emperador que controle a l'Àndalus. La situació a l'Àndalus encara es deslliga més a partir del 929, en el moment en què es proclama el califat independent de Còrdova. Això vol dir que el califa de Còrdova no depèn ni en els aspectes polítics ni religiosos del califa de Damasc, a l'Àndalus de Bagdad, perdó. A l'Àndalus ja va per la seva banda, d'acord? Aquesta és l'etapa de major esplendor i potència cultural de l'Àndalus, el califat de Còrdova. Però arriba un moment en el qual n'hi ha una divisió, n'hi ha una crisi i el califat es desintegra en regnes de taifes. S'obre un període confús en el qual n'hi ha moments en el qual l'Àndalus està dividida en regnes de taifes i moments en els quals l'Àndalus està absorbida primer per l'imperi dels almoràvits i després per l'imperi dels almohades. En els dos casos són imperis que procedeixen del nord d'Àfrica, una zona que està on avui dia està al sud de Marroc, Mauritània, més o menys aquesta zona. A partir del 1237 ja solament quedarà un d'aquests regnes de taifes, que és el regne nassarita de Granada. El regne nassarita de Granada podrà sobreviure pagant pàries importants als regnes cristians, sobretot a Castella, fins a l'any 1492, moment en el qual els reis catòlics conquerissen Granada. Els musulmans van aprofitar aquesta guerra civil que tenien els visigots i van conquerir molt ràpidament tot el territori peninsular en menys de 10 anys. El que passa, els cristians van tardar molt de temps en recuperar-ho. En les diferents etapes de l'Àndalus estem veient com el territori de l'Àndalus es va reduint perquè avancen els regnes peninsulars, els regnes cristians del nord avancen cap al sud. Aquest avanç serà lent fins a l'any 1212, l'any de la batalla de les Navas de Tolosa, en el qual s'obrirà la porta, l'imperi almohade es desintegra i s'obrirà la porta per a que els cristians conquerissin ja gran part del territori peninsular. Solament quedarà el regne nassarita de Granada, que ja sabem que resistirà perquè paga aquestes pàries als reis catòlics. Fet aquest resum de la història política de l'Àndalus, passem a explicar la història social. És una cosa molt pareguda al que ja hem estudiat, però ho ampliarem un poquet, solament un poquet. Quan els musulmans arriben a la península ibèrica, troben aquesta població hispano-romana visigoda, és a dir, que naix de la fusió de la gran majoria de la població hispano-romana amb la minoria de visigots que van integrant-se en aquests segles, que com ja explicaré en les classes anteriors. Tots són cristians, excepte una xicoteta minoria de jueus. Arriben a la península aproximadament 50.000 àrabs i 350.000 berbers, la primera etapa. S'imposaran com la classe dominant, la classe que mana, tenen el poder militar i són els que manen sobre la resta. Però clar, no n'hi ha una integració entre els 4 milions d'hispanoromans visigots i els 400.000 musulmans. Són comunitats, separades, n'hi ha una clara separació, sobretot religiosa i cultural. Al moment de la proclamació del califat independent de Còrdova, l'any 929, ja han passat més de 2 segles. Quins canvis s'han donat? Ha augmentat el nombre d'àrabs i berbers, han continuat migrant des d'Aràbia, els àrabs, i des del nord d'Àfrica, els berbers, cap a la península ibèrica, i continuen sent la classe dominant. També hi ha un canvi molt important. Una part dels hispanoromans visigots s'han convertit a l'islam, passen a ser muladís.
conversos a l'islam, nous musulmans, n'hi ha altra part que no s'ha convertit, que no ha canviat de religió. Aquests rebran el nom de mossàrabs. Val? I continua havent una minoria de jueus. Ja sabeu que els musulmans respecten la religió cristiana i la religió jueva, és a dir, poden mantenir la seva religió sempre que paguen un impost extra o uns diners extra a l'estat musulmà. Són dhimmies i això vol dir que són comunitats del llibre, que tenen arrels comunes amb l'islam i això fa que els musulmans es respecten, diguem. No vulguin forçar la seva conversió. Bé, també n'hi ha una novetat, una cosa que no explicaven en classe, i és que arriben esclaus, la societat musulmana, igual que la hispano-visigoda, igual que la romana, és esclavista. Arriben esclaus, però curiosament la majoria d'esclaus que arriben no són d'Àfrica, n'hi ha uns pocs esclaus africans. La majoria d'esclaus arriben del nord d'Europa, són esclaus eslaus, en castellà eslavos, de territoris que avui dia serien Rússia, Polònia, Ucraïna, val? D'aquests territoris arriben molts esclaus. S'estan produint dos fenòmens importants en aquesta població d'hispanoromans visigots. El primer seria l'arabització. Arabització vol dir adoptar la llengua àrab, passen de parlar aquest llatí evolucionat a parlar l'àrab i adoptar les costums dels àrabs, l'indumentària, les festes, per exemple la henna, que és això que és una espècie de tatuatges que es posen les dones, una sèrie de costums àrabs, val? No adopten encara la religió. Normalment el procés és que primer s'arabitzen, primer adopten les costums, les tradicions i la llengua, i després es produeix el fenomen d'islamització. Islamització vol dir senzillament convertir-se a l'islam, passar de ser cristians o jueus a ser musulmans, és a dir, passar a ser muladís. Arribem a l'any 1031, que és el moment en el qual s'inicia aquest període tan confús, en el qual n'hi ha tres períodes de regnes de taifes, de divisió de l'Àndalus en xicotets regnes, i dos períodes d'integració de l'Àndalus en imperis nord-africans, el dels almoràvits primer i el dels almohades després. És diferent la situació social en els regnes de taifes i en els imperis nord-africans. En el cas dels primers regnes de taifes, n'hi ha una major tolerància religiosa, a cristians i a jueus, que són les minories. I n'hi ha una major promoció, capacitat de les minories religioses i ètniques d'ascendir socialment, d'ocupar càrrecs importants en l'administració d'aquests xicotets regnes. En el cas dels imperis d'almohades i almoràvits, diguem que són persones que tenen una obsessió amb l'ortodòxia religiosa, amb el compliment estricte de la religió. No els agrada que existisquen minories religioses com cristians i jueus i faran persecucions religioses, obligaran a aquests a exiliar-se o els faran esclaus en moltes ocasions. Com canvia en aquest dilatat, aquest llarg període, la situació d'àrabs, berbers i muladís, dels musulmans? Bé, tendixen a integrar-se culturalment, és a dir, tenen la mateixa cultura, els mateixos costums, la mateixa llengua, la religió evidentment és la mateixa, són tots musulmans, i tendixen a aproximar-se socialment. Encara que és veritat que els musulmans respecten molt l'estructura familiar, l'estructura dividida en tribus i els clans, és a dir, es casen entre cosins, no volen casar-se fora de la família. I és molt estrany, és estrany que un àrab es casi amb un berber, o que un berber es casi amb un muladí, o que un àrab es casi amb un muladí, val? És a dir, que es manté certa separació, es mantenen diferenciats, encara que han passat molts segles, continuen recordant el seu origen i la seva preeminència social. Recordeu que els àrabs són els que estan damunt del tot, els berbers en una posició intermitja i els muladís en una posició més baixa, continuen mantenint aquesta distància social en cert mode, no? Què passa en els eslaus i en els africans? Bé, sabem poc d'això. Sí que els eslaus des de ser esclaus havien ascendit socialment i havien ocupat càrrecs importants de l'administració d'Al-Mansur, i quan l'Al-Àndalus es va dividir en regnes de taifes van ser els que dirigien
gran part de les taifes del Levant peninsular, de València, de Múrcia, de Dénia, de les Illes Balears, etc. Però suposem que aquests grups a poc es van anar integrant amb els musulmans, van anar, o bé no tenien descendència o van anar juntant-se amb muladís, etc. Què passa amb els mossàrabs i amb els jueus? Sobretot a l'època de l'imperi almoràvit i l'imperi almohade, solament es deixaven poques alternatives, ni va haver persecucions religioses, o es convertien a l'islam o havien de fugir cap als regnes cristians que, per altra banda, ja s'estaven expandint cap al sud. Aleshores, també han aprofitat aquesta situació. Recordeu que, per exemple, la repoblació de la vall del Duero, farem exercicis sobre això, n'hi havia una part de la població que eren mossàrabs, eren persones que venien, cristians, que fugien de l'Àndalus, que s'estaven exiliant de l'Àndalus. Això facilita que en l'etapa final de l'Àndalus, en l'etapa del regne nassarita de Granada, hi hagi en realitat una gran homogeneïtat cultural i religiosa, és a dir, que tots tenen més o menys la mateixa cultura i la mateixa religió. Continua havent diferències entre els de classe alta, normalment són els que les seues famílies procedeixen d'Aràbia o del nord d'Àfrica, els descendents d'àrabs i berbers, i els de la classe baixa, que són la gran majoria, que són els descendents de muladís, d'hispanoromans visigots que es van convertir a l'islam ja fa molt de temps. Però continua havent una minoria de cristians i de jueus, però és una minoria molt reduïda que es concentra sobretot a les grans ciutats comercials i que es dediquen a això, al comerç. I n'hi ha també uns pocs esclaus o captius, que són generalment cristians que han capturat en les guerres de religió amb els regnes peninsulars del nord, igual que els regnes peninsulars del nord havien capturat musulmans i els feien esclaus. Observeu com al llarg de la història de l'Àndalus hem passat d'una població majoritàriament cristiana i de cultura llatina, de cultura heredada de l'imperi romà, a una població majoritàriament musulmana i de cultura àrab, de cultura procedent d'Aràbia. Aquests, quan els regnes peninsulars cristians del nord s'expandissin i conquerissin tota la península, quedaran dins d'aquests regnes, seran minories religioses, seran mudèjars, persones musulmanes dins de territoris cristians. N'hi havia mudèjars per tota la península, sobretot en la meitat sud, en els territoris en els quals l'Àndalus va estar més temps. Evidentment, gran part dels mudèjars també estaven concentrats a Granada, les províncies de Màlaga, Almeria i Granada, el que era el regne nassarita de Granada, perquè era el lloc, l'últim reducte musulmà a la península. També n'hi havia una gran quantitat de mudèjars a València, perquè la conquesta de València es va fer un poc tolerant que aquestes poblacions es mantingueren ahí. Tres Marías me enamoran en Jaén, Aisha, Fátima, Mariem. Tres Marías me enamoran en Jaén, Aisha, Fátima,